Començar a donar les classes en castellà, el llibre seguia aquest llibre, encara que no era obligatori tindre-lo, seguia aquest llibre i el projectava a la paret de l'aula, el projectava, seguia amb aquest llibre i els controls i tota la matèria la donem en castellà i això suposa un problema per a nosaltres perquè hem estat estudiant la llengua valenciana tota la vida. Això és el que fan sempre. A mi me vingué bé perquè com estava llegint el llibre tan precarat, La demanda consta d'un document de petició al conseller amb tota una documentació d'escrits i de documentació anexa a la petició. Hola, bon dia. Bon dia. Manuel Registre. Una demanda administrativa a la Conselleria d'Educació, a la Conselleria de Cultura, Educació i Esport per incompliment de la llei d'ús i ensenyament del valencià, per incompliment de la marc legal vigent en quant a la continuïtat de les línies d'ensenyament en valencià en secundària. El fet de Burjassot és un fet d'alguna forma que està enmarcant tota la situació caòtica i desesperant de planificació educativa en quant respecte a l'ensenyament en valencià. És una pena que els xiquets que pugen a la secundària no tinguin l'opció de continuar la llengua en la que han estudiat des de xicotets i continuarem reivindicant i demanarem a la Conselleria que faci ús de la seva obligació, que és donar suport i donar l'obligatorietat de la catalogació lingüística als mestres que estan cursant ara mateix en classe en secundària. La Conselleria diu que les nostres demandes tenen que adaptar-se a la composició del claustre. El claustre, evidentment, és la pròpia Conselleria qui envia el professorat. Aleshores, nosaltres el que diguem és que el dret a l'ensenyança en valencià el tenim nosaltres i la Conselleria la seva obligació és garantir-lo, evidentment.